El Pla Estratègic 2017-2020 de l'Institut Català del Sòl és el full de ruta que ens orienta per saber què volem ser, cap on volem anar i com ho farem. És alhora una carta de presentació a la societat que surt d'un procés participatiu en el que ens hem examinat a nosaltres mateixos per millorar el nostre dia a dia. Aquesta nova etapa de l'Incasòl no és fruit de la improvisació. Va començar l'any 2015 amb el projecte Impuls, on vam prendre la determinació de deixar enrere una estructura massa rígida i passar a una organització per projectes, més àgil, polivalent i dinàmica. Per arribar fins al pla estratègic, primer va caldre actualitzar la missió, visió i valors de l'empresa. La nostra missió és desenvolupar el territori d'una forma sostenible per millorar la vida dels ciutadans i promoure una major igualtat social. La visió que tenim és liderar els nous models de transformació del territori perquè el nostre país sigui un referent. I els valors que ens guien en la nostra actuació són el compromís, l'honestedat i la transparència, la innovació, el lideratge, l'orientació al client i la responsabilitat social. L'elaboració del Pla Estratègic 2017-2020 s'ha fonamentat en la participació dels professionals de la casa, que han posat el seu talent i la seva expertesa al servei de la meta que tots compartim, posar l'Incasòl al servei de la gent. Els treballadors i treballadores de la casa es van organitzar en grups per debatre què és l'Incasòl i, sobretot, què aspira a ser. De totes les reunions, trobades i discussions, en van sortir 5 pilars, 14 objectius i 50 iniciatives. El primer dels 5 pilars estratègics aposta per aconseguir l'equilibri financer de l'Incasòl abans del 2020. A més, contempla fer un esforç en la recerca de noves línies de negoci. El segon va dirigit a conèixer el millor possible el mercat al que s'adreça l'Incasòl per adaptar-se a la demanda. El tercer pilar estratègic es refereix a millorar els processos de treball, dels sistemes i de les eines que han d'ajudar a millorar la productivitat i a innovar. El quart està dedicat als professionals de l'Incasòl, a qui se'ls actualitzaran les condicions de treball amb un nou marc laboral i es farà una revisió de l'actual estructura per garantir una organització competitiva, diversa i compromesa. El cinquè pilar es fixa en la posada en marxa d'iniciatives que permetin donar a conèixer la tasca que desenvolupa l'Incasòl. Els 5 pilars i els objectius i les iniciatives que se'n deriven van encaminats a una meta molt clara: planificar sòl propi per a 200 hectàrees netes d'activitat econòmica, potencial per a 800 habitatges en sòl propi, promoure la construcció d'un mínim de 150 habitatges de lloguer per any, mantenir una facturació mitja anual de 115 milions d'euros i assolir l'equilibri financer l'any 2020. L'Institut Català del Sòl és una empresa pública plena d'experiència, ganes i talent. Posem-ho al servei de la gent.